Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Recordeu que mentre fem la segona hora estem emetent aquest programa en directe a través de RACU.org i us hem proposat un joc que consisteix en capturar moments del programa a través d'aquell famós botó de Impant. Si tens un PC, no sé si els d'Apple van diferent. No, tot ho han de fer diferent. Sí, sí. Sí, és una combinació de tecles, sí, crem majúscula, comando, no sé què, comando G, el 3, i llavors posar un peu a sobre el ratolí i llavors captures la pantalla. I si no, pel mòbil també es pot també, veure el programa. Eh? També es veu des de qualsevol dispositiu, o sigui que podeu capturar de moltes maneres i penjar-ho a Twitter amb la llegenda "Estic veient la segona hora". Bon. I entre tots vosaltres, tots els que feu aquesta parida, doncs sortejarem un fantàstic lot de productes Spinelli. Ara sapiguem què hi passa a Forocotxes avui. Un forero escriu: "Pensava que los Maserati eran cochazos muy exclusivos y ahora resulta que son accesibles". Home, accessibles. Diu, que el tio diu que pensava que valien 200.000 euros, resulta que valen 70.000 euros. Home, doncs, Déu-n'hi-do. Home, escolta. I el senzillet, em sembla, sí, que és. Sí, sí, sense vuit portes. I sense cadira, buit per dins. I un forat a terra per fer de Pedro Picapiedra. Doncs això sí, clar, val, això val 70.000. Sí, clar, sí. I un forero li diu, si tan accessibles són, ¿por qué no te veo con uno? I clar, ja s'ha de prendre pel cul el fil i hòstia, és que ja no ha pogut seguir la conversa. Però t'imagina aquestes marques, tampoc poden tenir cotxes que o sigui, que el més barat valgui 300.000, perquè no els vens. No. O sigui, els vens a uns quants milionaris, però després això per mantenir una fàbrica és molt complicat. Però jo et dic una cosa... Ara has de fer ja... utilitaris de 70.000, de 80.000... Però cada cop hi ha més milionaris. Això és veritat, també. Hi ha més milionaris que pobres, ja. No, sí. Encara no. No, això, bueno, però el món ja va cap aquí, ja, eh? Cap aquí, sí. Tendeix, eh? És una mica com Mèxic, o ets ric o ets pobre, sí. Ja està. No, no, doncs ja està, no doncs serà. I després els pobres s'acabaran, es convertiran en bústies o en punts wifi, que és el que estan fent en alguns projectes. Ja no hi ha més vagabundos, hem convertit en palos de wifi. Bueno, un altre tema. Un tio ha fet una enquesta que deia "¿Cuál es la bandera más bonita de España?". Epa, de les comunitats autònomes. Comunitats autònomes, sí, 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 esclar. Era allò que s'ha convertit en un lloc on tothom deia la seva, no? Sí. Soy de València, pues la de València, no? Però una mica de criteri, no? Que no hi ha criteri. No hi ha criteri. Home. En aquestes coses no hi ha criteri. Mana el cor fins que a un tio que li ha faltat temps per dir la de Portugal. I també aquí rebentant tot una mica. Un altre tema espinós, no, però de bon rotllo, tractat de bon rotllo. Temes religiosos tractats de bon rotllo m'agrada molt. També et dic una cosa, a Portugal li anirien millor les coses si fos una comunitat autònoma d'Espanya. No, però molt millor. Eh? I a Espanya també anirien millor les coses, em penso. Un tio escriu: "Sed amables con los testigos de Jehová, sus hermanos". No sé, ellos hacen su trabajo. Sí, suposo que es deu referir allò que venen a casa, que volen parlar amb tu. Con el timbre, i... conoces a Jesús, tiene un minuto para hablar de Jehová. Le traigo la Atalaya, la revista, sí, corporativa de los testigos de Jehová. No le traigo una Atalaya. No, física, la revista. Ho confonia amb la Farola, jo. Molt ben il·lustrat, eh? Molt. Dibuixos molt bonics. Molt, crec que són del mateix que ha dibuixat el... en Rafa Nadal i el seu oncle a la campanya aquesta del Banc de Sabadell. Mira, no sé si... Ah, sí? Són posen anuncis aquí a la ràdio, els del Banc de Sabadell? Em sembla que sí, Doncs, són preciosos, que no passa res, que jo també tinc comptes al Banc de Sabadell. Que és, problema, és una adaptació de... Jo estrany. Pensava que estava malalt, Rafa Nadal. Com vaig veure el dibuix, pensava, mira, estava malalt, pintat malalt. Mira, saps qui vaig pensar que era? Aquell nan petit que sortia en una pel·lícula de James Bond... L'Hervé Villechaize. Que s'assemblava a Felipe González. Sí, senyor, Felipe González. Sí, recordeu, home, va tenir un final tràgic, aquest senyor, sí, eh? Sí, sí, sí. Doncs la cara és la mateixa que li ha quedat en Rafa Nadal. Imagineu. Bé, en fi. I a son tiet, ja, mira. Ai, pobra. No, però molt bé, és una adaptació al còmic. Sí, està molt bé. Una mica perquè... caricaturitzat. Sí. Sabeu el còmic de The Walking Dead? Sí. Doncs és allò. Doncs això. Bé, doncs el tio que deia que sigueu amables amb els testimonis de Jehovà i... Sisplau. Que estan fent el correcte, el d'allò, i un su hermano, doncs, no ho creu així, li ha dit: "Aunque crean que es lo correcto, me comen los huevos igual". És que jo no entenc. Molt malament. Molt malament. Molt malament. Molt malament. I avui, mira, resa per ells. Resa, si veig a Padre Fuentes, li diré. Al Padre Fuentes. Va, i acabem amb un tema, que un tio també ha fet una espècie d'enquesta, amb preguntes, sense enquesta pròpiament dita, diu: "Los que no bebéis alcohol, ¿cuáles son vuestros motivos?". Que no els agrada, potser? Que tenen cirrosi?
Sí, maricón. Hi ha gent... No, engreixa, l'alcohol engreixa. L'alcohol engreixa. Bueno, hi havia molts motius, i un d'ells s'ha sentit, a part d'un usuari que es diu Jack Dawson, que li ha dit, yo solo bebo agua de l'oceano. Una altra... No del mar, eh? Has d'anar a l'oceà a veure. A veure. No sí, és sí. Aquí a la... No, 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 a la Barceloneta, no. No. Ai, cap endins, asco. Uns quilòmetres endins, i veure aigua d'allà. Doncs un senyor s'ha ofès perquè li ha dit, igual es porque no me gusta, no sé, llámame raro, puto borracho. Tio, que necessito un plàtano de l'amistat. Doncs sí, ja li enviarem de part nostra. Moltes gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.